Fa pràcticament 8 hores que treballen davant de l'ordinador, concentrats i a contrarrellotge. Desenvolupen un prototip d'aplicació mòbil que apropi la gestió municipal a la ciutadania. Amb aquesta idea s'han reunit 30 programadors a Labs for Transparency, una marató d'experts informàtics en què cada equip ha proposat un projecte. És una app on tu veus quins concursos públics hi ha i quines empreses estan guanyant. A més de saber aquella empresa quants concursos ha guanyat i, a més, quants diners li ha donat l'Estat. Una aplicació per a la gent cega. Es tracta de poder accedir a tots els esdeveniments de Barcelona, saber informació d'ella mitjançant la veu. Estem creant una plataforma com ciutadana col·laborativa perquè la gent s'ajudi entre ells i resolgui els dubtes que pot tenir envers tràmits de l'administració o coses relacionades amb l'Ajuntament. Amb esdeveniments com aquest, el govern municipal referma la seva aposta per aconseguir un nou model de governabilitat més obert a la ciutadania. Demanem a ciutadans, en aquest cas un tipus específic de ciutadans, programadors, que ens ajudin a crear les eines que seran efectivament perquè els propis ciutadans puguin accedir i millorar també la transparència de l'Ajuntament. Ha de ser una aplicació que sigui usable i que sigui útil pels 4, ciutadans. 3, 2, 1, gràcies a tots! Un cop ha finalitzat la marató, els grups de treball han presentat els projectes davant d'un jurat que ha valorat les propostes. El guanyador s'ha endut 2.500 euros i l'Ajuntament en valorarà la viabilitat per tal que el prototip es converteixi en una aplicació mòbil real. Què ens trobem quan estem de camí a la feina, al treball, a qualsevol lloc?